Bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta taula rodona virtual sobre la construcció d'instruments, sons medievals al segle XXI, la recreació dels instruments musicals a través dels seus protagonistes. Doncs bé, amb aquest títol donem començament a aquesta taula rodona emmarcada com a activitat paral·lela de l'exposició Despertant instruments adormits, que tenim a la seu del Centre d'Artesania Catalunya, Barcelona, i que es podrà visitar fins l'11 d'abril, no us la perdeu. També vull recordar que el dia 9 d'abril, com a cloenda de l'exposició, el divendres abans d'acabar l'exposició, a les 8 del vespre, tindrem el privilegi de poder gaudir d'un concert amb els instruments mitjavals a la Basílica del Pi. A un minut caminat des de la sala d'exposicions. Per tant, és molt bon dia per veure l'exposició i aprofitem el concert. Podeu trobar la informació al nostre web o també al nostre Instagram. Doncs bé, sense més, permeteu-me que us presenti els ponents, els lutiers, que són els protagonistes d'aquesta tarda, que són els que ens compartiran els seus coneixements amb nosaltres. Per ser nostre, m'he presentat, jo em dic David Places, treballo al Centre d'Artesania de Catalunya. Soc el responsable de les exposicions, per qui no em conegui. Doncs bé, si podeu connectar les vostres càmeres ja, Toni, Cedó, Carlos, si us plau, perquè la gent us pugui veure. Molt bé, gràcies. Doncs, com us deia, passo a presentar, començarem pel Carlos Ardura Martínez, que és luthier. Està vinculat amb la música des de molt jove com a instrumentista i descobreix la vihuela i d'aquí s'esdevé el seu interès per la construcció d'instruments antics de corda pinçada. Com veieu, el nivell de tecnicisme és important. Ha treballat amb Carlos González, amb qui va construir la seva primera vihuela l'any 2000, i amb Daniel Rozada, Eduardo Martínez Torné, Jaume Busser o Ricardo Eichmann. El 2016 va construir amb Antoni Madueño, director del projecte que ens ocupa avui, alguns dels instruments a la portalada de Ripoll, en els inicis del projecte Despertant instruments adormits, el qual avui aprofundirem una mica. També tenim, el Carlos és d'Astúries. Bienvenido, Carlos. El Cedo García també és luthier. Va néixer a Gràcia, però va estudiar a la Massana, a l'Escola Massana de Barcelona, i també va fer estudis de violí al Conservatori Municipal de Música de Barcelona. Al llarg de la seva fructuosa carrera professional, com a músic, ha participat com a instrumentista d'harmònica, banjo de cinc cordes, guitarra de fingerpicking, violí, mandolina, cornamusa, llaüt, viola de roda i fídula medieval, a més d'una dotzena d'agrupacions musicals amb les que ha gravat en conjunt una ventena de discos i amb les que ha realitzat gires per Espanya, Portugal, França, Itàlia, Suïssa, Àustria, Alemanya i Estats Units. Déu-n'hi-do, Cedó. Va construir el seu primer instrument l'any 1970, un banjo de cinc cordes. A partir de llavors, s'ha anat especialitzant en la construcció d'un ampli ventall d'instruments de corda. Actualment viu a Vilert, a l'Alta de l'Estany, on també hi té el taller. I per acabar tenim l'Antoni Madueño, que és musicòleg i intèrpret i director del projecte de Despertant instruments adormits, en el qual es contextualitza aquesta taula rodona. És musicòleg i intèrpret dedicat als repertoris medievals. Ha creat i dirigeix des de 2016 aquest projecte del que hem parlat, que consta de la recreació dels instruments a la portalada romànica del monestir de Santa Maria de Ripoll. És un artista de formació i activitat eclèctiques, especialitzat en repertoris medievals i en organologia, en particular la reproducció d'instruments de corda que utilitzen els seus concerts, que ho podrem gaudir, com us he dit, el dia 9, a la Basílica del Pi. Durant la seva trajectòria musical, amb concerts a Catalunya i a Europa, ha col·laborat amb intèrprets i artistes d'altres disciplines com ara la dansa, la poesia, les arts plàstiques o el circ, a la creació d'espectacles que fusionen el patrimoni medieval i l'art contemporani. El 2015 ha creat el projecte europeu Despertant instruments adormits, de recreació d'instruments musicals a la portalada de Ripoll, que ha merescut el suport econòmic del Consell d'Europa. Entre d'altres projectes de creació cultural, el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya li ha encarregat la creació i direcció del Festival Olèrdola, la ciutat perduda, el conjunt històric i monumental. I, des del 2017, realitza un programa de construcció d'instruments al monestir de Sant Pere de Rodes. Així que ja veieu les trajectòries impressionants d'aquests tres persones, tres professionals de la música i de la construcció d'instruments que tenim avui aquí.
Doncs jo, sense més, dir-vos, donar-vos les gràcies, agrair-vos que compartiu aquest temps amb nosaltres, que vulgueu xerrar i compartir amb nosaltres el vostre coneixement. Convidar els participants a fer preguntes, qui vulgui, a través del Q&A del xerc que tenim aquí del Zoom, el que diu Q&A, per fer preguntes o respostes, i li podrem anar traslladant les preguntes als nostres ponents. Sense més, Antoni, si vols, comença tu, sisplau, com a director del projecte per començar el diàleg, la taula rodona. Bona tarda i moltes gràcies, David, per la presentació i per acollir-nos al Centre d'Artesania Catalunya. I moltes gràcies també, Cedo, Carlos. Són dos lutiers que doncs, ja comença a fer uns quants anys que ens coneixem. El primer, en Cedo, ens vam conèixer a Castelló d'Empúries fa moltíssims, moltíssims anys. Jo diria que més de 20. I crec que va ser el primer lutier que vaig conèixer a la meva vida. Una trobada, recordo, va ser amb Pierre Beck. I bé, és un referent de la construcció de la viola de roda i que està molt lligat doncs, amb la música tradicional i precisament amb l'artesania, que és també doncs, l'altre vincle que tenim amb aquesta exposició del Centre d'Artesania. I el Carlos Ardura, doncs, bé que dir del Carlos, és un luthier, ens vam conèixer a Gijón, també en un dels cursos importantíssims de construcció d'instruments, i gràcies a ell, esto digo en castellano para que lo escuche bien, gracias a ti, Carlos, pues este proyecto funciona porque tuviste la confianza, la fe, vamos a decir, en que esto iba a tirar adelante, construiste los instrumentos, empezaste con todo esto, conjuntamente en Ripoll pues, empezamos a crear todo este proyecto y de esto hace pues creo que 5 años. Y bueno, ahora estamos en un proyecto europeo y en fin, esto ha ido adelante, pero sin tu apoyo inicial, pues quizás no estaríamos hablando ahora mismo. Per la gent que no coneix aquest projecte de despertar instruments adormits, doncs és una idea que se'n va acudir seguint l'estela d'altres projectes, com el de Santiago de Compostela, el més important, diguem-ne, de reconstrucció dels instruments del Pórtico de la Glòria. Inicialment era una reconstrucció d'instruments només, era una còpia d'aquests instruments per després fer concerts, per després créixer com un projecte enorme que ha estat i que ha anat molt més enllà de la simple entre totes les cometes que vulguem, construcció dels instruments de corda d'aquesta portalada. Pels qui no coneguin la portalada de Ripoll, doncs és un monument excepcional del segle XII, de l'antic monestir de Santa Maria de Ripoll, en el qual hi apareixen prop de 40 instruments musicals a dins del seu entorn iconogràfic i teològic. Vull dir que són instruments que toquen doncs, els protagonistes doncs, de la Bíblia, no? Seran doncs, el rei David, els músics amb Nabucodonosor, etcètera, etcètera. A més, Ripoll és un centre de primeríssim ordre, en aquell moment diríem mundial, en quant a centre cultural. A l'Escriptorium de Ripoll es van crear i es van copiar doncs, les músiques que circulaven per Europa entre els segles X i XIV, i era un centre de referència, com dic, cultural importantíssim. Hem de pensar que el número zero entra a Europa a través de l'Escriptorium de Ripoll, a través de les còpies doncs, dels manuscrits, dels còdecs d'astronomia, de matemàtiques, el que va ser després papa Silvestre II, el famós Gerbert d'Aurillac, va venir a Ripoll a aprendre matemàtiques, a aprendre els coneixements punters de l'època que van entrar doncs, a Ripoll a través dels àrabs i d'aquí doncs, cap a la resta d'Europa. Per tant, estem parlant d'un projecte de recuperar o de reconstituir uns instruments que es van tocar a Ripoll en aquella època, però que va molt més enllà. Aquest projecte actualment, juntament amb França, amb Itàlia i amb Xipre, estem fent concerts, estem fent tallers, estem fent la difusió de la música medieval per a tots els públics, i aquest és el nostre èxit, que no ens hem tancat doncs, amb la universitat, amb la investigació, que també ho estem fent, però que estem portant a tots els tipus de públics aquest tipus de música, els repertoris medievals. Estem cantant músiques del segle XI a davant doncs, de 400 persones, cosa que poques vegades es fa,
i aquesta gent s'està emocionant, perquè estem lligant doncs, moltes més coses de les d'aquests repertoris. Fet aquesta introducció sobre el projecte, doncs, gràcies a la col·laboració del Centre d'Artesania Catalunya i concretament d'en doncs, David Places, al que li estic molt, molt agraït, doncs, hem pogut fer aquesta exposició, hem pogut fer aquesta taula rodona doncs, de Luthiers, farem el concert el dia 9 d'abril a l'Església del Pi i estem doncs, acostant al públic doncs, de Barcelona, en aquest cas, aquesta exposició. Avui la idea és fer doncs, aquesta trobada per parlar de com són aquests instruments, com es construeixen, quins dubtes tenim. També de discutir, i en tinc moltes ganes, doncs, amb en Cedo tenim punts de vista diferents perquè ell busca doncs, el tipus de so, jo busco altres coses i a través d'aquest debat tinc moltes ganes doncs, de parlar amb músics que segurament també us heu apuntat en aquest fòrum, doncs, que feu les vostres preguntes, que discutiu, discutir en el sentit de confrontar idees, de veure doncs, com eren aquests instruments en realitat. I bé, fet aquesta introducció, doncs, dono pas al Carlos si quieres explicar lo que quieras absolutamente. No hay guión en este sentido, pero, bueno, pues un poco cómo funciona también el taller. Si quieres hacer alguna referencia a la historia de Ripoll, como, bueno, desde tu punto de vista. Sí, bueno, dar las gracias a David y por la invitación, ¿no? Y quiero lo que decías un poco antes, Antoni, que esto fue una cosa también entre todos, ¿no? Que tú me propusiste y que yo acepté realmente, pero bueno, es un poco de valentía también, ¿no? Porque cuando te proponen hacer un tipo de o sea, un trabajo de este tipo, no es realmente fácil, ¿no? Como no es un trabajo dentro de tu taller, ¿no? En que haces vihuelas o laúdes o bueno, los instrumentos que hagas. Pero esto es otra historia. Hay que un poco lo que hicimos cuando Tony me propuso hacer los instrumentos fue hacer un estudio previo porque cuando él me envió unas fotos de los instrumentos que aparecían en la portada, yo desconocía la portada de Ripoll, me di cuenta de que no había apenas información y estaban muy desgastados. Eran unas formas dentro de unas esculturas y tal, y bueno, aquí hay que hacer un estudio previo de todos los instrumentos que puedan tener de esa época, representaciones que aparezcan en esculturas de otras iglesias, incluso pinturas y todo relacionado con esto, y tuvimos que hacer durante un par de meses todo el estudio de otras reconstrucciones que se habían hecho, por ejemplo Santiago, Moissac, Puyver, bueno, y donde aparecían estos instrumentos, los mismos instrumentos que había en Ripoll, rotas sobre todo, que hay muchísimas representaciones de rota, pero es un instrumento, digamos, muy poco construido y muy poco tocado, es un instrumento muy, muy extraño. El arpa es más común, o las quijas, la vibra de arco, ¿no? Pero bueno, en este caso hubo que hacer todo ese trabajo previo, que fue el inicio de todo el trabajo, fue ese realmente. Contacté con Daniel Rozada, que es uno de los que participamos un poco aquí en Asturias, ¿no? Él había cedido la madera también, y toda la bibliografía de libros que yo tenía una parte de ellos, y él nos cedió estos libros para poder hacer todo el estudio previo. Una vez que te empapas un poco de todo y empiezas a estudiar, a investigar todo esto a nivel teórico, el siguiente paso que hicimos fue diseñarlos con planos los instrumentos. Y dices, ¿cómo lo haces, no? Utilizamos una llave que sacamos de la distancia interpupilar. Es decir, la distancia interpupilar es una constante en los seres humanos, de todos los seres humanos. Vaya, no depende de dónde vivas, ni de si mides 2 metros o 1,50 m. Hay una constante que se mantiene durante todos los seres humanos. Entonces, en las esculturas que están de cara, si pudimos medir esa distancia que hay,
en los ojos de la escultura, de los músicos, y poder utilizar esa medida como una llave inicial para luego, con la proporción áurea, la vesica piscis y otras maneras de dibujar que se hacían antiguamente, todo con compás y proporciones, poder desarrollar los instrumentos y que los instrumentos resultantes en los planos fuera posible encordarlos y encordarlos con la afinación que correspondía. Entonces ese, digamos que fue el trabajo más, o es el trabajo más importante, porque tienes que hacer unos instrumentos coherentes, armónicamente bien hechos, con su tesitura y que todo esto que estás desarrollando teóricamente, a la hora de ponerlo en la práctica en la madera, vaya a funcionar. Eso ya lo tienes que pensar cuando tú estás diseñando el instrumento y que el instrumento no se vaya de lo que está representado en la escultura. Por esto, ese es el trabajo, digamos, previo más complejo, ¿no? Porque luego el siguiente proceso, una vez que tú ves que todo esto es lógico y que salen las afinaciones correspondientes y que todo es armónico y tiene un sentido porque lo has hecho con compás, con número de dedo y tal, todo esto, pasarlo a la madera realmente es fácil porque es tu trabajo, ¿no? Concretamente Daniel Rozada tiene un stock de madera en tablón muy, muy importante y estaba muy seca y él fue el que nos dejó parte de esa madera para hacer los instrumentos, que en el caso de los instrumentos medievales se lleva a cabo con técnica monoxílica, que es de un tablón se saca el instrumento entero. No, solo se pone después la tapa, en su caso se lo había pasado, pero todo parte de un instrumento que está hallado por fuera y por dentro, o sea, una pieza de madera sale el instrumento. Entonces, una vez que tienes los planos hechos, se desarrollan las plantillas, que es la mitad del instrumento, se hace la plantilla con un DM o un resto de madera, y con esa plantilla ya vas a buscar la madera que vayas a utilizar. En concreto, para hacer una reconstrucción de este tipo de instrumentos de esa época, está sujeto a utilizar las maderas que pudiera haber en ese momento en la península, incluso en Centro Europa también, ¿no? Bueno, Francia, digamos que no había ese comercio que después hubo en el Renacimiento, ¿no? Con América no se conocía, entonces tienes que buscar maderas que sean relativamente fáciles de tallar, pero que suenen también, o sea, que se puedan utilizar para hacer instrumentos. Y entonces de esa selección, que aparte tenía estas maderas también Daniel, seleccionamos cerezo, el arpa y la rota las hicimos de cerezo, ciprés, tilo, abedul, nogal y bojo para las clavijas que siempre tiene que ser una madera. Vale, nogal también, utilizamos nogal, pero bueno, boj, nogal, maderas que sean un poco más duras. Y de esa selección de maderas que hicimos, fuimos combinándolas después, que fue también una prueba que hicimos interesante, porque hicimos 3 gigas, dos de 2 cuerdas y una de 3 cuerdas. Y aquí sí que me pareció interesante probar diferentes tapas, ¿no? Entonces utilizamos tapas de pino, pero una de las yegas utilizamos una tapa de ciprés. E hicimos una yega, una de las yegas que hicimos con la caja de ciprés. Y esto fue interesante ver la diferencia de sonido. Aparte, también buscábamos que hubiera una diferencia tímbrica entre los instrumentos iguales. Sabíamos que la viola de arco iba a sonar diferente, ¿no? Pero las yegas, si las haces con la misma madera, te van a dar el mismo resultado, ¿no? Prácticamente. Son las mismas tapas. Entonces hicimos 2 tapas de pino y una de ciprés. Y había una diferencia en el timbre considerable. También cuando haces un tipo de trabajo, un trabajo de este tipo, sí que te puedes permitir hacer ese tipo de prueba, ¿no? O creo que hay que hacerla, porque hay tan poca información que vas un poco perdido.
en este tipo de trabajo. Tienes que buscar soluciones y conclusiones cuando no tienes ningún tipo de información. Cuanto más te vas en los siglos hacia el momento actual, hay instrumentos conservados y sabes lo que está cambiado, lo que no, pero aquí son todo elucubraciones para poder hacer un instrumento que luego funcione realmente. No es solo hacer una escultura en madera y que quede bonita, sino que luego tienes que siempre tener presente desde el primer minuto en que lo va a utilizar un músico actual. Entonces el instrumento tiene que funcionar, no puede tener ningún tipo de problema, se va a interpretar música con él y tiene que funcionar todo a la perfección. Una pregunta, Carlos. Sí. Es que es bastante fascinante lo que explicas, porque, claro, sí que la portada de Ripoll te dio una pequeña referencia visual en cuanto al tamaño, proporciones y todo esto, pero es verdad que por mucha investigación que hagas, supongo que eso, no encontrasteis ningún documento que dijera qué madera tenías que usar, por ejemplo. ¿No? O sea, no. Lo habéis hecho suponiendo lo que hubieran hecho ellos, buscando la mejor, ¿no? el mejor sonido. Bueno, a ver, en ese sentido, la madera que nosotros utilizamos es la que ellos tenían opción de utilizar. No se pueden utilizar todas las especies, de todas maneras, por poder puedes utilizarlo, pero por ejemplo el castaño no es una madera que se haya utilizado en rutería. Luego no te va a dar un resultado acústico como te puede dar el cerezo, o te puede dar el tilo o el abedul, que sí que se sabe que lo que son instrumentos excavados monoxílicos, con las técnicas que ellos utilizaban antiguamente para hacerlo, nosotros ahora tenemos máquinas que nos pueden permitir hacerlo de una manera moderna y sin tener que hacerlo con una suela, pero para hacerlo con una suela, no todas las maderas, por su estructura, te permitirían darle una forma con una suela, porque hay maderas que revientan muy fácilmente, esportillan o se rajan. Entonces, por otro tipo de artesanías que se hacían en la época, por ejemplo las madreñas o ¿no? el calzado de madera que se hacían en diferentes sitios, sabemos que esas maderas se tallan muy bien y que también tenía unas técnicas de... Nosotros ahora mismo esperamos muchos años para que la madera esté seca. Eso es una tendencia que nosotros hacemos ahora porque es algo normal para que no raje, ¿no? Pero antiguamente sí que se sabe que cogían las maderas, ¿no? Y las utilizaban prácticamente a los meses, ¿no? Las vaciaban un poco, las dejaban que se secaran. No lo hacían rápidamente porque el problema es que si lo hace rápidamente sí que esa madera que está verde se puede torcer o se puede rajar. Hay maderas más susceptibles, cuanto más densa es la madera, más susceptible es de rajarse, porque se pierde la humedad muy rápido y es una madera de una alta densidad, pero el tilo, el abedul, son maderas que no son tan nerviosas internamente, por ejemplo, como el boj es una madera muy problemática, se tarda mucho en secar y tiene mucha tensión interna, ¿no? Pero hay otras maderas que ya por el corte que llevan son más nobles. Y sí que sabemos que lo hacían, lo vaciaban, lo dejaban y se iba secando y son instrumentos que tienen más pared, ¿no? No es como las cuando luego ya se hace de piezas, que la madera es muy fina y es otro tipo de construcción, vaya. En ese caso, España y la península ibérica en general, en esos años, hace 8 siglos, 9 siglos, era un vergel. Hay que darse cuenta de que ahora nos quedan 4 árboles, pero antiguamente no había esa rotulación que luego se hizo, ¿no?, por parte del hombre, y tenían acceso a todas las especies sin problema, lo tenían saliendo de casa, ¿no? Es verdad que antiguamente no había talleres, o sea, quizás no había esa forma o esa profesionalización que luego hubo en el siglo... finales del siglo XV y siglo XVI, cuando el gremio de violeros se separó del gremio de carpinteros. Y ya empezó a ser un oficio que no podía hacer todo el mundo. Es decir, la tecnificación que hubo después fue tan alta que tenías que aprender el oficio con el aprendiz oficial y luego hacerte maestro y tal, había unas ordenanzas. En esa época, estos instrumentos estaban muy emparentados con los instrumentos tradicionales.
realmente. Entonces, lo podía hacer cualquiera, como un pastor, por ejemplo, puede hacer un rabel. En toda Europa y Eurasia se hizo así siempre, ¿no? Coger los medios que tiene y cogían la crin del caballo, la ponían en el arco y tocaban para hacer su música. Pero claro, la diferencia entre un rabel y una viola de gamba barroca, ¿no? Hay una diferencia de una técnica muy, muy superior que, claro, se te obliga a estudiar un oficio. Voy a aprovechar, Carlos, si me permites, aprovechando esto que has dicho ahora de la música tradicional, los instrumentos y del oficio, darle paso a Sedo que nos cuente algo, porque él, es lo que decía antes, encarna para mí un poco, es la visión que yo tengo de ti, Sedo, es aquesta confluència de la música tradicional, dels instruments tradicionals i també de tot el que saps de música medieval i aquesta pràctica. Hem de pensar que fa, no sabria dir quants anys, però que es comença a parlar d'instruments medievals i que es comencen a treballar els instruments medievals molt a fons des de no fa tants anys, perquè fins i tot encara el públic en general confon bastant la música medieval amb la música tradicional, els instruments d'un tipus i els dels altres. Sí, sí. I crec que en aquest sentit, el Sedo, tens una experiència, un coneixement doncs, inigualable. A partir d'aquí, no sé si vols comentar... Bueno, per exemple, puc comentar moltes coses, però jo vaig entrar en el món dels instruments antics, medievals i tot això, a través de la viola de roda. Jo vaig començar treballant, ja com ha presentat el presentador, l'any 70, 1970, vaig fer el meu primer instrument. Però jo en aquella època ni pensava en història ni res de tot això. Però va haver un moment donat, l'any 82, que vaig fer una viola de roda. Aquesta viola de roda, que era la que vaig fer, era, com ho diríem, de tipus de les del segle XIX, de cos de llaüt, bueno, vam començar al segle XVIII, però a poc a poc vaig anar seguint aquest instrument, fent aquest instrument, i llavors, en el cas de la viola de roda, hi ha com es bifurca actualment amb dos línies. Una que va cap a l'instrument que es va modernitzant cada cop més, perquè s'està evolucionant constantment, cap a la viola contemporània. I aquesta viola l'utilitzen tant la gent que fan música tradicional com gent que ja fan música d'avantguàrdia. Però hi ha una altra línia que és la que intenta recuperar, diguem-ne, tot el que és, per una part, la música tradicional, antiga, sobretot en el cas de les violes de roda. Aquí estem, com ho diríem, una mica el referent són les violes franceses, del segle XVIII, que és quan es van perfeccionar molt amb la cort francesa, però anant més enrere, esclar, comença amb l'organistrum i aquesta breu història. Aleshores, jo penso que, per exemple, en el cas que tu vulguis fer un instrument històric, és important, com ara explicava el Carlos, doncs, construir-los tal com es construïen a l'època que eren, no? Però, evidentment, en totes les èpoques, jo això és el que sostinc, els instruments han sonat meravellosament. Això, pensar que els instruments antics no sonaven com podien, això jo no ho veig així. Els instruments a l'edat mitjana sonaven perfectament per la música que tenien que fer. I en aquest sentit, doncs, a mi m'agrada molt, per exemple, fer... I he reparat molta viola, per exemple, d'aquestes antigues franceses, i això ho he reparat molt. I també m'agrada molt fer instruments tradicionals d'època. Al marge, que després jo tiro també cap a l'avantguàrdia de la viola, perquè hi he innovat moltes coses. Quan faig un instrument històric, i en aquest cas medievals, com que jo no sóc investigador, jo em baso en el que diuen la gent que fa investigació. Jo em guio molt perquè conec el Christian Raul amb la seva forma de veure, i a més ha estudiat molt aquest home,
I intento aplicar aquests criteris quan faig fídules, quan faig o violes de roda ja que vull que siguin més antigues. I bueno, aquesta és una mica la meva visió de... Cedo, vols que mostrem les imatges que em vas enviar dels seus instruments? Sí. Potser sí. Seria un bon moment, eh? Vaig a compartir la pantalla. Val. Doncs... Bueno, aquí veiem una viola de roda que és moderna. La seva forma és la forma d'un organistrum, en quant a la caixa, que és la primera viola que va existir a partir del segle X, diguem-ho així, que va, se suposa que hi ha les primeres violes de roda o que es deien organistrum, que eren molt grans, es tenien que ser tocades entre dues persones. Però en aquest cas jo he recuperat l'estètica i les proporcions de la caixa, que són exactament com les d'un organistrum, però la seva construcció és d'una viola moderna. Vull dir que tant els gruixos de les tapes, el timbrat de les tapes i els fondos, tot això és modern. Però sí que manté aquesta estètica medieval. Quan a mi em demanen aquest instrument, jo no el venc com a instrument medieval, és d'estètica medieval, però no és un instrument històric, és el que vull dir. És diferent quan faig un encàrrec on em demanen un instrument històric, llavors reprodueixo les formes de treballar antigues, segons les teories de la gent que han estudiat això. Si podem posar una altra imatge, veurem un altre tipus d'instruments, de violes de roda, sobretot. Aquesta és una viola de roda que és contemporània. El cos és de llaüt, però és un cos molt més pla. Aquest és un disseny meu per fer una viola contemporània, que és electroacústica, que porta capos per sagetes, pels bordons, per les trompetes, etc. I després n'hi ha una altra, que seria el que seria la viola barroca, si la pots posar, David, quan sí, puguis. Sí, abans de passar, perdona, perquè sí, jo sóc l'únic d'aquesta taula que no sóc luthier. Ah, sí, pregunta. Quan dius que és electroacústica, ho dic perquè per la gent que ens pugui estar escoltant, potser hi ha gent ignorant com jo, en aquests temes, vols dir que això es podria connectar a un amplificador? Sí, exacte. Ostres! Sí, sí, té connexió, té un sistema de sonorització... Actualment, pràcticament, tots els músics professionals de viola de roda, inclús gent que fan música tradicional, porten violes electroacústiques, és a dir, enxufades. Sí, sí. Amb pastilles i tal. El qual no vol dir que també hi hagi violes que només són per... Aquesta pot sonar acústica, i sona molt bé acústica, però es pot endollar. Després hi ha violes que només poden sonar o perquè sonin bé i rendeixin bé, han de sonar endollades. Jo les faig fins ara sempre que sonin bé acústicament i, a més, es puguin endollar, com és el cas d'aquesta. Molt bé. Aquesta viola sí que poden afegir encara més prestacions. Aquí hi ha un munt de prestacions que res tenen a veure amb les violes medievals. Però, bueno, aquí ara podríem endinsar-me molt dins de la música contemporània que es fa avui dia amb la viola. Però jo crec que això podria estar una mica fora. Passo la següent fotografia. Sí, aquesta seria una viola de format barroc, que es va, aquest cos de llaüt, amb la viola de roda, és a partir del segle XVIII, un luthier que es deia Baton, i bé, va tindre molt d'èxit perquè també es feien amb cos de guitarra, les violes barroques, però en realitat aquesta tampoc és una viola barroca, com ho diríem, històrica de veritat, perquè aquí hi ha petits elements que no són... que estan afegits. Bueno, en aquest cas també és electroacústica, però el claviller és mecànic, si us hi podeu fixar. Les violes barroques tenien quatre cordes cantores, que són les que fan la melodia. Dic, les barroques en tenien dos, aquesta en té quatre, té més trompetes, té més bordons, etcètera. Cedo, una pregunta... L'estructura sí que és de la viola barroca.
a part de que segur que sonen bé, t'haig de dir que són preciosos, aquests instruments. Estèticament són una meravella. Ho fas tot tu? Tot, tot. Tot, eh? Tot. Del principi al final. Tot, absolutament tot. Del final. Sí, sí, uau, sí. Impressionant, eh? Bueno, és la feina, no? Sí, sí, sí. I per escollir fustes o cordes o tot això, suposo que ja saps per què instrument, no? El que has de fer, sí. L'idoni. Avui dia hi ha una quantitat de fustes al mercat impressionant i que cada fusta té unes característiques acústiques determinades. Si anem als instruments històrics, per exemple, i no anant ja als medievals, que eren d'unes fustes, com ha explicat molt bé el Carlos, eh? Però, per exemple, les barroques, en aquell temps es feia servir per la caixa, en aquest cas pels cascos, fusta d'ars, no? Auró, eh? En català és l'auró, i noguer del país, eh? El noguer europeu, i la tapa harmònica d'avet del país, també. Aquestes eren les tres fustes que es feien servir. Aquesta, en aquest cas, és xicaranda, és un palo santo d'Amèrica que no, en aquell temps no... No sé si hi havia a Europa aquestes fustes, suposo que sí, però en el cas de les violes tradicionals del centre de França, per exemple, no es feien servir en el segle XVIII-XIX. Es feien servir molt el maple. Això és una mandolina, que no té res a veure amb això, que és una mandolina americà. No, havia donat aquesta foto per si parlàvem de més instruments i més coses, però vull dir que no és... Clar, no. No crec que sigui. Està fora de context. No voldria demanar, David, si no ara mateix, després, si vols passar alguna de les fotos de la Portalada, perquè hem parlat de la Portalada, però potser hi ha algú que no la coneix. Sí. La Portalada de Ripoll i els instruments, les còpies que han fet dels instruments de Ripoll. Ai, perdona, la Portalada me l'he passat, aquí la tenim. És una foto estranya perquè hi capigués tothom, és la foto del concert que vam fer l'any 2016 amb els instruments, i doncs, com veieu, això és la Portalada, hi ha els instruments escampats una mica per tot arreu, i després si podem... tenim la foto... Que podeu... Ampliar una mica. Uh-huh. Els músics estarien aquí, no? Aquí, però també dues... a sobre d'aquests n'hi ha uns altres, hi ha els corns, i després en el lateral no es veuria, quedaria darrere de la part esquerra. Sí. També n'hi ha uns altres, i a sobre de la porta de fusta també n'hi ha uns altres amagats, en un dels arcs. Ah. Exacte, més o menys cap aquí. Aquí on tens la fletxa, exacte. Aquí anem. Aquests, per aquí. Sí. Teniu-la, després pots passar el link quan creguis convenient, l'exposició virtual. Sí. Jo us convidaria que vinguéssiu, no? La gent que esteu escoltant o que esteu assistint a la taula rodona. Però teniu la de debò, diguem-ne, que és el Centre d'Artesania Catalunya, però si no teniu ocasió, doncs teniu l'exposició virtual que hi ha tots aquests instruments. Podeu veure tant l'original de la pedra com la còpia que hem fet. I després aquesta foto que has passat abans, amb el conjunt dels instruments doncs, que vam fer amb el taller, estan sobre una taula amb en Carlos. Quina? Aquests? Aquests són els instruments acabats dels que parlava el Carlos, la rota a l'esquerra, l'arpa a la dreta, i a davant hi ha la viola i les tres gigues de les que hablaves, Carlos, la que decías de la tapa de ciprés, si no m'equivoco, és la de la dreta. Sí. Sí, és toda de ciprés, esta es toda de ciprés y suena, como decías tú, como, no recuerdo la palabra exacta, pero sí. como un cañón, creo que decías. Sí, tiene otro sonido, sí. Tiene un sonido más macarrilla que el pino. suena como un poco como rasposa, ¿no? Exacto. Pero muy interesante el timbre que sale, ¿no? En comparación con las otras. Por eso lo que decía antes, que sí que pudimos jugar un poco como buscando esa paleta de diferencias. Al tocar los instrumentos a la vez los músicos, pues se pueden conseguir esas diferencias, ¿no? Uh-huh. Aquí me gustaría entrar un poco en la discusión, que es lo que tenía ganas de... Uh-huh. Sobre el tema este del sonido y
concretamente lo que decía Sedo antes, lo que decías tú, y mi posición, que es más, vamos a llamarlo, radical sobre el tema del sonido. Y al tema de l'estètica, i al tema de l'estètica musical, de l'estètica sonora, però també un tema que per mi és fonamental, que és el del públic. Anem a posar com a exemple el públic dels trobadors. O el públic, dos exemples una mica diferents, no? El públic dels trobadors i el públic, entre cometes, això de públic, perquè no és tal, d'un, anem a dir-ho així molt simplement, un concert gregorià. O sigui, avui dia, quan escoltem música gregoriana, imaginem-nos, anem a l'Auditori de Barcelona, hi ha un concert del gran grup que ens fa un concert de gregorià i hi ha doncs, allà congregades 500 persones escoltant cant gregorià. Amb un programa de mà, doncs, tenen allà el text i van llegint, van aplaudint al final de cada peça i doncs, és això, un auditori amb les cadires ben còmodes, està tothom allà assegut, els cantants canten, els aplaudim, surten i tothom se'n va a sopar. Clar, això és la cosa més anacrònica que existeix, i jo sempre poso l'exemple de, imaginem-nos d'aquí 1000 anys, un concert de música màquina, no? O un concert de música d'acid house, d'una cosa d'aquestes, en el qual la gent d'aquí 1000 anys aniran a una sala d'espectacles, seuran en una cadira, agafaran un programa de mà i llegiran els textos d'un doncs, raper o del que sigui, i al final de cada cançó, tots molt educats, aplaudiran i seguiran en silenci. Això és una cosa absolutament absurda. I hem d'entendre la música gregoriana, i quan dic gregoriana estic simplificant moltíssim, o la música dels trobadors, estem fent una cosa molt similar. Estem aplaudint, estem escoltant en una sala de concerts uns cants gregorians que estan fets per cantar en una església i que estan fets per ser sentits, no estan fets per ser estudiats o per ser analitzats. Llavors, quan parlem dels instruments, fem una cosa molt similar. La gent vol que els instruments sonin molt fort i que sonin potents. Tu abans ho deies, Sedo, no? Clar, ha de ser electroacústica, perquè si jo tinc, i qualsevol música actual t'ho dirà, no? Si tinc un públic de 2.000 persones i toco doncs, amb una d'aquestes arpes que hem fet a Ripoll, ho sentirà la primera fila, la segona fila, però és que no ho sentirà ningú més. Per tant, necessito que l'instrument soni molt fort. Però, clar, m'estic carregant absolutament el sentit de quin era el públic d'aquesta gent. Uns trobadors cantaven en un castell amb els seus amics. Sempre poso el mateix exemple. Imaginem-nos, el públic dels trobadors no és un públic d'un auditori o un públic que és a dins d'una església, fins i tot. El públic dels trobadors és jo, que sóc a casa meva, que sóc un senyor noble, posem-nos ara en el segle XXI, convido els meus amics a dinar i després del dinar, quan ja han begut unes quantes copes de vi, dic, nois, ara us cantaré les 4 cançons que he composat la setmana passada perquè estic molt enamorat. I els meus amics escolten les cançons que jo li canto, que jo canto, i ells saben de qui estic parlant, i hi ha gent que sap de qui estic enamorat. I aquest és el públic dels trobadors. Llavors, aquests instruments que nosaltres hem reproduït són els instruments que estan pensats per cantar en una sala d'un castell o per tocar acompanyant a dins d'una església, etc etc etc. Quan nosaltres volem que sonin bé, quan hi posem fustes americanes, quan hi posem cordes de no sé què, estem carregant-nos una mica aquesta estètica, perquè el trobador en absolut es plantejava que hi haguessin més de 50 persones en el seu públic. I clar, per mi aquest és el punt de partida una mica d'aquesta discussió. No cal que sonin, no és que sonin més bé o més malament, és que sonin més fort o més fluix. Llaüt, per exemple, llaüt renaixentista, ja no parlem de l'edat mitjana, té un so fluixíssim, és una cosa que no se sent. I quan tu sents un llaüt de prop, algú que el toca molt bé, sents una riquesa d'harmònics, unes coses meravelloses. Si tu fas un concert de llaüt renaixentista per més de 10 persones, ja no sents tot això. Llavors, aquí sí que m'agradaria que, bé, doncs, conèixer les vostres impressions i també, sobretot, la dels músics i lutiers, que sé que ens esteu escoltant, a través del xat, si voleu participar, dir la vostra, què en penseu, perquè sé que tenim, entre nosaltres hi ha músics professionals, hi ha lutiers professionals. Si us trobeu amb aquest problema, com el solucioneu? Què en penseu? No sé si el Carlos vol... Jo... Sí, bueno... Sí. Yo creo que... A ver, estoy de acuerdo con Tony, ¿no?
Siempre hay que contextualizar todo, evidentemente, como él explica, ¿no? Yo, desde mi punto de vista como constructor o reconstructor en este caso, si el trabajo que hicimos en Ripoll es un trabajo de arqueomusicología, realmente. Es un trabajo en el que no puedes hacer ningún anacronismo ni incorporar los instrumentos a posterior. Por ejemplo, en las yigas o la vihuela de arco, realmente puedes hacer un violín si quieres. Puedes tallar la tapa, puedes meterle un alma, y entonces sabes que va a sonar mucho más porque haces un puente más alto, creas un vector de fuerza mayor y vas a hacer un violín realmente. Eso es lo que puedes llegar a hacer si lo haces mal, evidentemente, si no tienes siempre presente cómo tendrían o podían ser esos instrumentos. Una cosa que yo le di muchas vueltas, ¿no?, y decidí hacerlo así, fue a poner cejillas de hueso o no en las yigas y en la vihuela de arco. Y vi que en el pórtico de Santiago de Compostela los instrumentos tienen un detalle absolutamente impresionante. O sea, está todo absolutamente allí esculpido en la piedra. Y se ven que las cejillas son una cuerda de tripa amarrada en el cuello y las otras van por encima. O sea, una cuerda de tripa hace de cejilla, como son los trastes, ¿no?, de los instrumentos posteriormente. Y eso me llamó mucho la atención. ¿Por qué los escultores en piedra fueron a tallar con esa precisión? Eso es que llevaban realmente los instrumentos esas cuerdas de tripa, porque si no, no se lo van a inventar. Ellos no tenían esa capacidad para decir, bueno, cojo una cuerda en vez de una cejilla. Si llevaran una cejilla, llevarían la cejilla tallada, como se ve en otros, ¿no? Entonces, cuando haces ese trabajo de investigación teórica anterior y empiezas a sacar conclusiones y dices, pues hay una abundancia de rotas, por ejemplo, ¿no? Con las rotas siempre tienen una serie de características. Entonces tienes que sacar esas características comunes porque en Ripoll no tienes esa información. Si quieres hacer un trabajo lo más coherente posible y acercándote, lo que tú estás haciendo desde el minuto uno es cómo va a sonar ese, o sea, acercarte a cómo podía sonar ese instrumento. Si no cometes ningún anacronismo ni quieres potenciar el volumen, claro, todos sabemos hacer eso. Vivimos en el siglo XXI y sabemos hacer las guitarras acústicas si queremos, ¿no? Entonces, si yo cojo la rota y le meto unos puentes debajo de las cuerdas y la convierto en un salterio, eso va a sonar como un absoluto cañón, pero no os llevaban. Así que tienes que ver qué pasa cuando dos juegos de cuerdas que van las rotas, no es como arpa, llevan dos cuerdas por las dos caras, o sea, dos juegos de cuerdas, y van tensando todo el armazón, que es un triángulo perfecto, y hay una caja de resonancia en el medio, y tú tienes que calcular un poco, cuando pones las cuerdas, calculas una tensión de cuerdas, no puedes hacer lo que quieras porque estás limitado a la tripa, y la tripa tiene un punto de rotura. Entonces todos los instrumentos van montados en tripa y eso tiene que funcionar. Y cuando la montas y esperas uno, dos, tres días a que eso coja su tensión y ves qué pasa. Y ese sonido tiene que ser muy parecido a lo que ellos podían escuchar en ese momento. El trabajo consiste en eso. Consiste en acercar, o sea, en descubrir cómo podía ser eso para que la gente lo sepa, ¿no? Y nosotros mismos al hacerlo. Porque ese es el misterio realmente. La forma en madera la puede hacer cualquiera que sepa trabajar la madera, pero ya no es lo mismo el hecho de tener que calcular unas tensiones o tener que calcular unos calibres de madera para que eso no esté ni muy rígido ni se rompa. Ahí es donde entra un poco el violero, ¿no? Por eso me parece que el enfoque tiene que ser eso, ¿no? Hacia la arqueomusicología, ¿no? Como mucha gente han encontrado instrumentos en las tumbas de los faraones o sea, intactos, ¿no? Porque están ahí y se hace una reproducción del instrumento tal cual está ahí. Y es que sonaban así. ¿Qué pasa? Que nosotros tenemos otro oído. O sea, estamos mucho más sordos que los antiguos porque tenemos un ruido parásito constante con los coches, todo, ¿no? Y que ahora escuchamos todo con cascos. Y ellos vivían de una manera más natural y tenían otra percepción realmente.
pero, o sea, como sonaba, que a nosotros nos puede resultar raro cómo suena un instrumento. Yo hice unas reproducciones de esos instrumentos, estuve en un curso, y claro, eso es una, es un, una piel ahí tensa con una cuerda, ¿no? Y can, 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 y dices, vaya, suena, ¿qué te esperabas que sonara guitarra acústica, guitarra española, ¿no? Es otra cosa. A ellos no les sonaba mal ni les sonaba con poco volumen porque no lo necesitaban. No necesitaban un volumen tremendo. Supongo que había instrumentos como las trompetas, por ejemplo. Las trompetas de llamada, eso sonaba a un volumen tremendo, pero no una trompeta. Pero era para hacer cosas de celebraciones, ¿no? De emperadores, de... Pero claro, lo que decía Tony, ¿no? Un laúd, una vihuela, ¿no? Que son instrumentos ya posteriores y con un volumen, bueno, ya considerable. Pues lo que no puedes hacer es hacer un concierto con un aforo de 500 personas, porque eso no es los primeros lo van a escuchar y los otros van a decir, ay, pero qué poquito sonaba. Es que no es así. Lo que no podemos es ir haciendo conciertos de 15 en 15 o 20 personas, porque no puede ser ahora mismo. Yo ahora pienso mismo sí que, puede ser. Justamente ahora es el momento. Bueno, ahora sí, porque esas son las que entran. Hay que dejar tres espacios, ¿no? No sé. Pero bueno, yo soy más partidario de, en ese caso, que el instrumento sea fiel a esa reconstrucción y en todo caso amplificarlo. En escenarios grandes, con las técnicas que hay ahora mismo de amplificación, que te queda el sonido muy neutro y muy, no se altera prácticamente nada, es mejor eso que no, hablando de estos instrumentos que no están vivos, no como las zanfonas, ¿no? Como decía Sedo, que hay pues la tradicional, pero claro, es un instrumento vivo y puedes amplificarlo, puedes o debes hacerlo porque es el requerimiento, pero esos instrumentos han quedado anclados ahí y no se han vuelto a recuperar hasta que ahora surgen estas cosas. Entonces no me entra en la cabeza hacer una rota electroacústica. Claro, que cuando intentas reconstruir un instrumento de época, has de hacerlo exactamente con esas técnicas o con lo que se conoce de esas técnicas. Pero yo entiendo que por simples, rústicos y todo lo que quieras, estos instrumentos tienen que tener una lógica musical que funciona. Sí, no sí, en el claro. Sentido de hoy en día, pero las fídulas, por ejemplo, medievales, era un instrumento muy sofisticado ya para su época, y yo estoy seguro que no hablo de volumen, pero que tenían un sonido que era encantador de escuchar, seguro. Acústicamente ha de funcionar. Y sí, funciona. Sí, claro. Sí, por supuesto, por supuesto. Porque si no funcionan es que no lo hemos construido bien también. Sí, yo opino lo mismo. Eso es una excusa barata para decir, no, sí, es que no sonaban. Entonces entra todo. Y sí que no, la profesión no estaba establecida como ahora, que somos especialistas, por decirlo así. Pero sí que eran instrumentos que estaban muy bien diseñados, muchos de ellos, los muy bien diseñados para la música de su época, claro. No vamos a tocar otra música que no sea la de época con esos instrumentos. Y esta es mi opinión. Sí, sí, es cierto, vamos, yo opino lo mismo. Eran instrumentos que sonaban muy bien y que estaban muy bien hechos y muy bien diseñados. Es decir, es lo que dice Sedo. Hi ha una, és un concepte del que justament Christian Hall, del que parlava Sedo, és un concepte que és seu, que parla dels instruments savis, i que és una cosa que jo també reivindico sempre quan parlem de l'edat mitjana. M'agrada molt el que acabes de dir ara, Sedo. No era gent, els medievals eren com nosaltres, hi havia gent rica, hi havia gent pobra, hi havia gent que treballava molt bé, hi havia gent que treballava molt malament, hi havia gent que es podia pagar un instrument de moltíssima qualitat, doncs com el rei Alfons el Savi, i el que hem de pensar és que no és el mateix l'instrument que té el rei de Castella, Alfonso X el Sàvio, perquè li agrada molt els instruments i que ell el té a casa seva, al seu castell o al seu palau, que el que pugui tenir un joglar, doncs, que va tocant pels pobles i que es guanya la vida com pot. Igual que avui dia doncs, hi ha cotxes que s'aguanten com poden, hi ha grans cotxes que valen fortunes, doncs en aquell moment hi havia instruments baratíssims, instruments caríssims,
gent que treballava molt bé, gent que treballava molt malament. I aquesta cosa d'englobar l'edat mitjana com una cosa doncs, que tothom era rústic, que tothom menjava el pollastre i el llançava així d'aquella manera, és una bestiesa absoluta. I un refinament, per exemple, la poesia dels trobadors, refinament absolut en quant a buscar la rima, buscar la perfecció formal i estètica, i després, doncs, com ara, no, gent absolutament sense criteri, sense cap mena d'esforç per tot això. Per tant, és important a l'hora de comparar aquests instruments, aquestes músiques, i després, entrant ja en aquesta discussió que teníem, clar, nosaltres, i amb això no estic d'acord amb tu, Cedo, quan dius sonar bé, no? Diu, ha de ser un instrument que soni bé. Clar, què vol dir que soni bé? Que soni com a mi m'agrada que soni, com ens agrada que soni en el segle XXI, o com a ells els hi agradava. Es posa molt l'exemple molt fàcil dels menjars, no? Que, com els hi agradava el vi en els romans. No? I s'han trobat doncs, àmfores de vi de no sé quant de temps i diuen és que els romans els hi encantava el vi, doncs que nosaltres no ens el veuríem perquè pel nostre gust era horrible, no? O com cuinen segons quines tribus o segons quins països. I a nivell musical o a nivell sonor, jo defenso que és això. O sigui, una cosa afinadíssima potser ens agrada a nosaltres que estigui molt afinada, però els intervals pitagòrics mateixos són una afinació diferent de l'afinació temperada nostra, no? I tots aquests gustos que han anat canviant, doncs vés a saber si nosaltres amb els nostres superinstruments anéssim a l'edat mitjana, si els agradaria o no. No? Que sonessin tan fort, que sonessin tan afinats, que sonessin tan nets, potser els agradaria, ara estic provocant, eh? Potser els agradaria que sonessin més rústics, que sonessin, no? Com ho veieu? Mireu, tenim l'Anna Cerezo, que ens comenta a través del chat, diu, me parece muy interesante el concepto de respeto a las técnicas constructivas. En la época seguro que funcionaban acústicamente, aunque no en el volumen que espera el oyente actual. Por eso creo que cuando es necesario amplificar con los recursos actuales, por exigentes de la sala, esa es la mejor opción. O sea, aniria una mica en la línia, no? Perquè estava parlant aquí, no? De que, bueno, és veritat que ha canviat el concepte de com es disfruta, com es gaudia d'aquesta música, no? Abans que eren grups petits, no? I ara que les coses, no?, són més massives i, com deia també el Carlos, la nostra oïda està més espaiada, no? I necessitem una miqueta d'amplificació, no? Jo també, com a públic, penso, jo no sóc una persona purista en temes de música, com potser vosaltres, però com a públic, com a gran públic, diguéssim, és veritat que si puc gaudir d'un instrument, vull gaudir amb unes condicions que em permeti realment sentir-lo bé. No vull ser tan purista de, ai, sí, és exactament el so, però és que no el sento. Penso que em perdo part de l'experiència, no? En aquest sentit, i per fer arribar la música, doncs ens hauríem d'adaptar a, si volem obrir, a un públic més extens, doncs aquest tipus de tecnologia o noves condicions, com li voleu dir. Jo aprofito, que l'Anna ha fet aquesta pregunta per fer una que fa estona que intento fer-vos. Heu dit abans, Cedo, que aquests instruments només tocaran música de l'època. Això vol dir que no hi ha cap músic, cap compositor contemporani que escrigui res per a aquest tipus d'instruments actualment? Segurament sí. Ah. Vull dir, aquests instruments, jo penso, el que pensava i quan parlo de bon so, vol dir que té que ser un so coherent amb la música que es feia en aquella època. És a dir, de vegades jo he vist instruments on hi ha cordes que no tenen... Vull dir que no... Vull dir que veus que hi ha una falla que no pot ser. Però, evidentment, aquests instruments... Tu pots fer música contemporània amb ells, segur que sí. En el cas de les fídules, per exemple, són instruments que ets tu qui fas l'afinació, pots donar-li l'afinació que vulguis i pots fer les melodies que vulguis i el que vulguis. El que passa que, clar, fer música contemporània amb aquests instruments, com a experiment, pot ser divertit, però tampoc hi ha la necessitat, perquè, vull dir, hi ha mils d'instruments que pots fer servir, no? Vull dir,
Bueno, però aquests també tenen unes propietats molt, molt particulars, sí, no? Si t'interessen aquests timbres, doncs els pots aprofitar, perquè no? Jo ho trobo vàlid, això també, sí. Jo estic pensant en col·laboracions que he vist d'altres artesans. Per exemple, estic pensant en el més artesà organista, l'Albert Blancafort, que és Premi Nacional de Nostra Artesania, que ell construeix uns orgues, ell fa orgues per a esglésies. Sí, sí. Però també construeix uns orgues que permeten unes connexions MIDI, no? per interactuar amb equalitzadors i a fer col·laboracions amb el Sonar, amb un festival de música avançada, digital, i ha sincronitzat la música a l'orga amb projeccions en cúpules esglésies, o vull dir que pots aconseguir una potència de so que només es pot donar, per exemple, a un orga tradicional, no? Però combinat amb l'electrònica i, bueno, i amb la llum i no sé què, vull dir que jo crec que aquests instruments sí que tenen molt a oferir a una persona creativa que li vulgui afegir o vulgui contextualitzar-los en un altre entorn que no sigui el seu hàbitat natural, medieval, no? Sí, segur que sí, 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 penso igual que tu, eh? Vull dir que no vull dir que si tu tens una fídula només tinguis que fer música medieval, o, vull dir, pots fer el que vulguis. Perquè l'exemple de la viola de roda, Cedo, per mi és, però és el teu instrument, no? És paradigmàtic, perquè quan la gent que no coneix la viola de roda, quan la veu la primera vegada, és un instrument increïble. I a mi m'estranya encara que les grans estrelles del rock, anem a dir-ho d'aquesta manera, no facin servir violes de roda, perquè és un instrument, a més, que ha sobreviscut gairebé miraculosament als últims segles. És un instrument d'origen religiós, d'origen organístrum, no? Un instrument de la catedral per acompanyar el cant litúrgic. Llavors es converteix en un instrument de trobadors, després es converteix en un instrument de captaires, o sigui, passa de ser un instrument d'estar, al més amunt de tot, estar la lira mendicorum, que se'n deien, que tocaven doncs, els cecs, que eren els captaires, els cecs i captaires, gairebé desapareix i en el segle XX, finals del segle XX, es recupera, se li posen doncs, les coses acústiques, electroacústiques, se li col·loquen moltes cordes, però tot i així, tot i ser tan fantàstic, no entenc per què no té un protagonisme molt més gran, no? Perquè és un instrument que té unes possibilitats enormes. I aquests que veus amb no sé quantes cordes, amb efectes... No sé com ho veus tu, Acedo, aquesta... Bueno, ja et diré... No que és injust per la viola de roda. Sí, però no és tant com... Hi ha algun matís del que expliques tu. És veritat que les grans estrelles del rock no ho fan servir, però els músics d'èlit sí que les fan servir. I músics que fan música contemporània, músiques de jazz, tot això. Hi ha uns músics, avui dia, que toquen viola de rock que no t'ho creus. Però una passada. Eh? Tot això ho va iniciar amb Valentín Clastriés, un músic francès, que és el que primer que el va treure de l'àmbit tradicional. Ell feia música contemporània i feia la seva música i va començar a desenvolupar tota una sèrie de... És a dir, la viola de roda actualment dona quantitat de prestacions precisament per poder abastar totes aquestes músiques possibles i ja et dic que hi ha gent que realment fan música contemporània, música jazz i música creativa. El que passa que per la seva imatge la gent ho vincula com un instrumento antiguo, no? Un instrument medieval. Inclús una viola contemporània aquesta es diuen, això és molt antic, això, no? Esclar, l'origen és molt antic, però jo què sé, una guitarra elèctrica, el seu origen també és molt antic, diguem-ne, com, no? Vull dir, ha anat evolucionant amb el temps. Però en el cas de la viola de rodes, sí, actualment ofereix moltes possibilitats musicals i crec que hi ha músics que les aprofiten, eh? Això no vol dir que també hi ha el sector que més la utilitza, que jo conegui, és el sector del que fa música tradicional, eh? Que també es fan, utilitzen, l'amplifiquen i la música tradicional també està evolucionant, vull dir, ja evoluciona a tot arreu, eh? A tota Europa i a tot el món, però que hi ha gent que van més enllà d'això i amb la viola de roda fan... És clar. Si pensem que han de ser grans figures del rock, és a dir, tot aquest tipus de música selecta, finalment, o
està fora del públic de masses, vull dir, això ho sabem. Vull dir que, tot i això, segur que surten, han pogut sortir violes de roda amb grups d'aquests famosos, estic segur. Crec jo, bueno, sí, ho sé, sí. No sé, Carlos, és que és la... A mi em passa veure les cares de la gent quan veu aquests instruments, les cares de sorpresa, d'emoció. No sé si tu, Carlos, també te passa, no?, quan sacas uno de estos instrumentos. Hombre, dentro del ámbito, ¿no?, yo vengo más en Renacimiento barroco, ¿no?, más vihuelas y laúdes y todos estos tiorbas y esto. Claro, la gente que, donde vas a las muestras, pues ya los conocen y no les sorprende. Pero sí que es cierto que la gente que es ajena a este mundo, ¿no?, a estos instrumentos, cuando ven, por ejemplo, una tiorba o un archilaúd, son instrumentos realmente muy llamativos, por la cantidad de cuerdas que tienen, por la forma, los clavijeros, ¿no?, o las decoraciones, realmente. A la gente le llama mucho la atención las rosetas, por ejemplo, tan trabajadas, ¿no?, que no es normal. La gente está acostumbrada a ver una guitarra española, una guitarra clásica, que bueno, pues es siempre, como siempre, igual y tal. Cuando ven un instrumento antiguo, o bien la roseta de un laúd, o estas rosetas de madera y pergamino, o de las que son de estas barrocas con todas las rosetas pastel, ¿no?, ese trabajo tan, joder, pero esto que lo haces a mano y tal, ¿no?, la gente realmente pues se sorprende porque no, nunca han visto un instrumento de ese tipo. Pero da igual que sea Renacimiento, barroco, como los instrumentos medievales incluso son más extraños en las formas, ¿no?, una cítara, por ejemplo. Entonces, sí que es cierto que es algo que no está del ámbito general. No es la música clásica, que es más conocida. ¿Quién no conoce un violín? Nadie se sorprende, ¿no? Un piano, una guitarra, una flauta travesera, bueno, es lo que normalmente estudia todo el mundo. Ahora, gracias a Dios, en España de hace unos años, bueno, gracias a Dios no, gracias al trabajo de mucha gente, yo, por ejemplo, cuando empecé en esto de los instrumentos hace 20 años, y había encuentros de la Sociedad de la Vihuela o de encuentros en conservatorios, pues era todo gente mayor, ¿no? Eran chavales mayores o ya hombres y mujeres que se habían cambiado de la guitarra o de otros instrumentos, o del cello o para la viola da gamba o tal, pero no había ningún niño, ¿sabes? No había niños, no había adolescentes. Si iban con los padres y no toques nada que se puede romper, ¿no? Y ahora lo que más me gusta a mí es ir a una feria y que vayan los niños a la mesa y digan, ¿puedo tocar? Y dice, sí, no, es que yo estudio vihuela, y tiene 9 años, ¿no?, o estudio laúd. Y dices, ¡buah! Y lo cogen como un adulto, quiero decir, no se va a romper, hombre. Y se sientan y lo tocan y dicen, no puedes tocar así, ¿no? Llevas 2 o 3 años tocando, pero ¿por qué? Porque empezó a estudiar eso, no conoce tu instrumento y le gusta y eso es lo que me da a mí que pensar que va bien, porque era un mundo muy reducido, muy, muy elitista quizás y poco conocido. Y eso es la clave, ¿no? Que haya músicos jóvenes que entran directamente con estos instrumentos, gracias a que hay conservatorios que tienen esa especialidad y que tú, en vez de escoger guitarra, escoges directamente vihuela. Eso es el gran cambio quizás que en esta recuperación, que a lo mejor se empezó a hacer pues, sobre los años 60 y pico, 70 aquí en España, que empezaron a haber constructores que empezaron a hacer este tipo de instrumentos y músicos a tocarlos, pero todo era gente mayor, ¿no?, adulta, era todo muy serio. No apetecía ir a los niños, supongo, no les apetecía ir a eso, era súper aburrido, ¿no? Pero claro, hay que dar. Nosotros somos un poco partidarios de darle una vuelta a trabajar con la cantera. Y también es necesario con el tiempo que aparezcan constructores, críos y crías que quieran ser violeros también, ¿no? Como tienes. I això és la reivindicació amb el nostre projecte, precisament aquesta. La gent diuen, no, és que aquesta música no agrada a ningú,
I, per tant, com que no agrada a ningú, no volem concerts, no volem aquests instruments, no volem això. No, no, és tot el contrari, no? No agrada perquè la gent no ho coneix. Exacte. I si tu, i amb això estic totalment d'acord amb tu, Carlos, si tu a un nen li dones una vihuela o li dones una guitarra o li dones... El nen tocarà allò que tu li ensenyes, no? Si en els públics no mostrem aquestes músiques, no mostrem aquests instruments, no mostrem aquest tipus de cultura, la gent, doncs clar, al final que acaba mirant tothom a la tele, doncs els programes aquests, que són els que ens donen, però si ens donessin altres programes a la tele, la gent miraria altres programes. I és com un cercle viciós en el que cada cop estem més... no sé quina és la paraula, però que anem baixant fins a la línia plana, no? Llavors, això de dir que a la gent no li agrada no és cert. Nosaltres fem cursos de polifonia primitiva a Sant Pere de Rodes, en els que ve la gent, i t'estan cantant coses del segle X i estem tot el dia cantant uns bordons. És increïble com la gent es pot emocionar amb això, perquè és una cosa de moltíssima qualitat, i si ho dones, doncs la gent ho fa i ho segueix, no? I en aquest sentit, torno a estar-te molt agraït, David, per convidar-nos, doncs, per donar-nos l'oportunitat això d'ensenyar a la gent, d'ensenyar al gran públic, com en totes aquestes coses que estem fent dins el programa europeu, per deixar-nos ensenyar això, perquè sempre que tenim la possibilitat d'ensenyar-lo, d'explicar-ho, de que la gent toqui aquests instruments, de que la gent escolti, l'èxit és total. I estic convençudíssim de la feina aquesta que estem fent tots plegats, no? Home, agrair-vos sobretot a vosaltres que hagueu fet aquesta feina i que podem ajudar-la a mostrar-la, perquè si no l'haguéssiu fet no la podríem mostrar. Però és veritat que en aquest sentit tothom que passa per la sala i es queden fascinats amb els instruments. És que és veritat que hi ha molt poques ocasions de veure aquests instruments. I és que són magnífics visualment. Tinc moltes ganes de sentir-los el dia 9. Sonar a la Basílica del Pi. Ja els he sentit en altres ocasions, però és veritat que només el fet d'exposar-los i també la part que, no, que s'ha cuidat molt de l'exposició en el que es parla una miqueta de l'ofici i que es poden veure una mica les eines i el procés i tot això, també és molt interessant des del punt de vista de nosaltres com a centre d'artesania, posar en valor el coneixement que s'ha de tenir per poder arribar a fer això, que realment és molt, no? I en el cas dels instruments adormits de la portada de Ripoll, encara més perquè, com deia abans el Carlos, no? Bueno, son elucubraciones que hemos hecho a partir de mucha investigación y tal, pero bueno, aquí hi ha una aposta forta per intentar, bueno, reproduir una cosa que realment s'havia perdut i que l'heu recuperat. I això està molt bé. Tenim una pregunta de l'Anna Nicolás, que diu: me surge la duda de si todos los instrumentos que se han reproducido tienen la misma función. Estoy pensando en el monocorte, que al final era algo más teórico. Y por curiosidad personal quería preguntar si no había ningún instrumento de percusión. Doncs en quant a funció, concretament el tema del monocordi, sí, era un instrument teòric. Tenia dues funcions, que era aquesta teòrica per mostrar la relació entre els intervals i la matemàtica, i apareix aquests gravats més posteriors i renaixentistes de Pitàgores, doncs, ensenyant, tocant les campanes i mirant-nos les mesures de la corda, tot això. I després hi ha una funció pedagògica en els monjos per ensenyar-los a cantar. Avui qualsevol escola de música de solfeig, doncs, tenen el piano i van fent do, re, mi, fa, sol, i en aquella època, doncs, era el monocordi que s'utilitzava. Hi ha una, aprofitant aquesta pregunta, tot i que no és directament la resposta amb això, i que en Carlos ha parlat, no sé si tothom està al cas d'això, que quan parlava del tema de l'ull, de la mesura aquesta, els instruments medievals, així com les catedrals i com les construccions sagrades, conserven precisament unes proporcions sagrades, que estan basades, doncs, en el número d'or, tot això. I, per tant, per ells la relació entre matemàtica i música és importantíssima. De fet, la música interessa en tant que matemàtica, no pas en tant que plaer pels sentits. I quan, com deia abans, Gerbert d'Aurillac ve a Ripoll a estudiar música, ho fa, i quan es dedica als tubs d'orga i quan es dedica a estudiar l'orga, l'instrument,
no ho fa tant per l'instrument, per interès musical i artístic, sinó que ho fa únicament o sobretot pel tema matemàtic. Per tant, el monocordi és un instrument importantíssim. I llavors, en quant a la resta de la pregunta, no? Si tots tenen la mateixa funció, no. Hem de parlar dels instruments a dins de l'Església, que hi ha moltíssima discussió, hi ha corrents que diuen que no s'utilitzaven gens, d'altres que sí, hi ha moltíssima documentació que diu no, toqueu els instruments a dins de l'Església. I llavors els llibres de text diuen no, a dins de l'Església no es tocaven els instruments. Al revés, segurament, perquè quan hi ha tants concilis i tanta normativa que diu que no els toquis, vol dir que es tocaven. Hi ha instruments com l'arpa que tenen un significat simbòlic, que és l'instrument del rei David, que dins d'aquesta numerologia, dins de tota aquesta història. Hi ha una graduació també dels instruments. Els de percussió són la cosa més baixa i els de corda, en tot cas, bé, doncs tenen més categoria, no? I l'orga, sí, és l'instrument més important. I els instruments de percussió sí que hi eren. Per exemple, podem veure a Sant Pere de Galligans els joglars tocant les... No sé mai com es diu en català, les tejoletes, que són una mena de castanyoles. Hi ha instruments de percussió. Hi ha un llibre magnífic del Mauricio Molina, que és un gran musicòleg sobre els instruments de percussió, tota la iconografia. Sí que hi són, però clar, són instruments realment de, anem a dir-ho així, de baixa categoria, de joglars, de dansa, i per tant han quedat, segur que el seu ús era enorme, però han quedat fora de la història en tant que coses de la música, anem a dir-ho, popular. Molt bé. Voleu afegir alguna cosa o si hi ha alguna pregunta més? Perquè si no, bueno, portem més d'una hora i quart i potser hauríem d'anar tancant. Sí, bueno, yo solo quería decir el proyecto, ¿no? La idea que tuvo Tony de hacer el taller visitable por colegios y cualquier persona que quisiera acercarse por allí cuando se hicieron los instrumentos. Eso fue una idea que me pareció, vamos, importantísima, porque Tony montó una exposición, ¿no? Ahí con el tema de las fotos y tal, y entonces que pudieran ir, y fueron niños bien pequeños, ¿no? De 5 o 6 años, iban clases hasta adolescentes y luego parte del pueblo también, ¿no? Que querían pasarse por allí. Eso es como un poco lo que está pasando ahora en el centro de artesanía, ¿no? Puedes hacer un trabajo de este tipo y hacerlo encerrado, sacar un libro si quieres, pero no sacarle no popularizarlo, ¿no? O sea, no sacarlo de ese ámbito. Y eso fue para mí una de las partes más importantes que se hizo, ¿no? Dentro del proyecto. Era más difícil quizás para mí tener que concentrarme y a la vez parar y dar explicaciones a veces, ¿no? Estaba con alumnos y tal, pero ese esfuerzo realmente merece la pena, porque a la vez que veían esto, veían también un taller, ¿no? Las herramientas, y eso para la gente que no tiene acceso a los talleres es una información tremenda, vamos, me pareció una parte muy importante del proyecto, vaya. Muy bien. Cedo, Toni, voleu afegir alguna cosa? No, agrair-vos, com ja he dit, a tots plegats i al públic assistent. No sé si sou molts, pocs. M'havia arribat algú que treballava a un luthier que feia violins. Sí. Tenim músics també. Sí. Ben molt agraïts, i teniu la nostra referència, teniu el nostre correu, si ens voleu escriure, si voleu estar en contacte amb nosaltres, doncs serà un plaer. Sí, és veritat que la majoria de gent inscrita a aquesta taula rodona era el luthiers, pel que deien, quan enviaven el correu per inscriure's. Jo, per la meva banda, dic que en el xat he anat posant tant el vincle cap a l'exposició virtual i el fulletó de l'exposició, i també el vincle al nostre Instagram d'ArtesaniaCat, on podeu veure la taula rodona, la visita guiada que va fer el Toni el dia de la inauguració de l'exposició. També us he posat el correu electrònic contactaclus@gmail.com, on hauríeu d'escriure si voleu assistir gratuïtament al concert del dia 9 a les 20 hores a la Basílica del Pi, per sentir sonar, veure treballar aquests instruments, no? I també interpretar el propi Antoni Madueño amb ells.
amb aquest entorn meravellós que és la Basílica del Pi, que la tenim a un minutet caminant del Centre d'Artesania. I agrair-vos a tots. Toni, gràcies per fer aquest projecte, per deixar-nos mostrar els instruments adormits al Centre d'Artesania. Estem supercontents. Portava molt temps parlant de fer això i al final ho hem fet. Vull dir que supercontent. Gràcies, Edo, per compartir amb nosaltres els teus instruments, el teu ofici, la teva passió pel que fas i encantat d'haver-te conegut, perquè malgrat ets un artesà luthier d'aquí a Catalunya, encara no ens coneixíem i bueno, sempre és meravellós trobar-se gent, no?, pel camí que no coneixies. Això és el maco dels projectes també i esperem que podem col·laborar en el futur també. Carlos, lo mismo que Cedo, muchísimas gracias por compartir tu oficio, tu sabiduría, por haber participado en el proyecto. Sé que has hecho un esfuerzo por seguirnos en catalán, te lo agradezco mucho. Espero que nos hayas entendido bien. Muy bien, perfecto. Y de verdad, muchísimas gracias als tres por haber hecho posible esta taula rodona. I esperem que ens veiem com a tard el dia 9 al concert qui pugui venir, d'acord? Bona nit a tothom. Gràcies a tothom que ens ha seguit també. Gràcies. Perdoneu, no sé... ens donen les gràcies simplement. Felicitats per la feina, l'Anna Cerezo. Molt bé. Gràcies a tots els participants a la taula. També espero que l'hagueu gaudit.